La gota que fa vessar el vas. Com és que estàs tan content, tu? Saps la vella tafanera que viu al vin? Una mica més i l'atropello. Es creuen que el carrer és seu perquè hi ha un pas de zebra. Suposo que devia anar a la festa de la senyora Clifton White. Li ha fumut un cop de botzina, mec-mec, que li han saltat els botons. Hi va tothom, tret de nosaltres. Li ha caigut la bossa i tot el que hi duia. No ens accepten socialment, George. No sé per què. No deies que no hi volies anar? Quan vaig veure que no em convidava. Per què no m'ha convidat, George? Potser és perquè li vaig atropellar el gat l'altre dia. Sí. Suposo que no hi va ajudar gaire. Dona, no li vaig atropellar del tot, només la cua. No esperes trobar-t'hi un gat a la vorera, oi? Ni tampoc esperes trobar-t'hi una moto. És veritat. Va, sigues optimista. La gent que et vas comprar és buida, servirà per l'any que ve. Què és? No ho és pas de buida. Hi ha la meva reunió de juliol. Si no hi va venir ningú. No. També podria apuntar-hi tots els cops que no m'han convidat. Carai, si l'ompliria. Crec que hi ha una explicació lògica, saps? Quina? Que no els agrades. Pensa que n'hi ha que no els agrado ni jo. No m'estranya. Gairebé tots estan ben terroritzats. Són una colla d'estirats, tota aquesta gent. Sí. Començo a pensar com tu. Sí, ja no havíem d'haver vingut, però què dius? És que no hi encaixem, George. Potser hauríem de marxar. Oi, tant, tens tota la raó. Oi que sí, mami? Comitè d'animació local... Oh, associació conservadora... Oh. Hola, maca, com ha anat la festa al carrer? Me n'he hagut d'anar. El teu fill m'ha fet quedar malament. Oh, Tristram. No aquest fill teu. L'altre. Encara no s'ha prou ensenyat. He hagut de tornar a la base per manca de bolquers. Com va? Oh, massa feina, Ann. No m'havia d'haver ficat al comitè d'animació local. Mira, què et sembla? Salvem el fanal antic. Que ja no us agrada, l'antic abeurador? Què? No, no, això era la setmana passada. Aquesta fem campanya per salvar el fanal antic del carrer. Oh. Per què? Perquè el tenim a mà. Necessitem publicitat. El Hampton Times enviarà un periodista a 3:15. A 3:00, reunió amb els pares. A 3:45, amb els del club. A 4:00, jugar amb el nen. Aquest sóc jo? Sí, sigues al jardí a 4:00, en punt amb la pilota. Ens faria més cas si fóssim un fanal antic. Admetem-ho, Mildred. La gent d'aquí no són dels nostres. Arronsen el dit quan llencen les escombraries. Sí, naturalment. M'has fet cafè per mi? Sí, amb llet i sucre. Jo el prenc sol i sense. Oh, molt bé. Oh, no. Deixa'm viure aquest moment. Doncs hi ha algú que el pren amb llet i sucre? Sí, tu. Ah, sí. Jo m'he esforçat per estar en contacte amb la gent de per aquí. Sí, sobretot quan travessen el carrer. Sí, però em miren malament perquè sóc un treballador. Un què? Ho seria si tingués feina. George, el cas és on podríem anar a viure. Hi ha algun lloc on no et mirin malament? Sí, allà al carrer Lascar. A mi em consideraven un dandi quan hi vivia. Ai, mare de Déu. Perquè em canviava els mitjons cada mes.
Vaja, tenies cert ambient. Sí, ja m'ho imagino. Ah, caliu, comoditat, totes les casetes iguals. Potser eren senzilles, però podies menjar a les escales. Sí. De vegades per força quan el pare li queia allò per terra. George, eren barraques. Això en el millor dels casos. Sí, però la gent era amable. No calia tancar la porta. Si no en teníeu, la porta. No, després de la nit del foc, no. Però la gent d'allà, no sé, estava per tu. Sí, i tant. I si hi havia una festa al barri, hi anava tothom. Sí. Encara hi tinc amics, l'Alf i la Gladys Newton. Els escric una felicitació cada Nadal. Sí, i ens la tornen l'any següent. Sí, però són amics, no com la gent d'aquí, que ens menyspreen. Sí, seria molt més feliços allà. Saps què? Els faré una trucada. Què? No ens costa res d'anar-los a veure. Això que veu no és un fanal. Doncs què és? Un tros d'història local. S'adona que quan van col·locar aquesta obra d'artesania, la reina Victòria encara regnava? Tots la dinyem tard o d'hora. Miri, sap què? Li faré una foto. Què li sembla amb vostè ensenyant una mica de cuixa? Jo? Ensenyant cuixa? Molt bé. Gran! Miri, si vol publicitat, no mestre... vull publicitat. No és per mi. Formail s'escriu amb B. Ja. Tu què, fill? Enfilat al fanal faríem una bona foto. D'acord. Tristram! Miri, he de trobar una excusa o altra, no? No hi hem penjat mai ningú. No encara. Ha sobreviscut a dues guerres. Si ves, el meu avi també i ningú no el va salvar de morir-se. Alguna curiositat? El fa servir el gos de la senyora Jones. Per fer què? Això. Caliu i totes les casetes iguals. Ha. Tots els blocs són iguals. Què hi fa? Ens rebran igualment, amb els braços oberts. No deixi la moto aquí, mestre. Li poden punxar les rodes. Què? Ara bé, nosaltres li podem vigilar. Controlar una mica. Ah, ets molt amable, jovenet. Li costarà 50 penics. 50? Això és un robatori. Jo només en demanava 3 a la teva edat. És la inflació, això. Gràcies. Amables? Amistosos? Va, un parell de criatures i prou. Aviam, Alf i Gladys, el 198 del bloc Kay Hardy. 17è pis? Hauríem pogut provar si funcionava. Com? Si han robat tots els botons. N'estic farta d'aquesta visita. Si encara no hi hem arribat. Un pis més i em rajarà sang del nas. Bé, ja hi som. Oh, ostres. Per les celebracions. Bé, ja saben que sóc el president del comitè. Haig de tornar aviat a Londres a ultimar els detalls de la desfilada militar. Fins demà, doncs. Per descomptat. Els encantarà saber... T'agradaran l'Alf i la Gladys, no fan compliments. Fora, no hi som. Posar algú la seva... Sí, ja veig què vols dir. No, Gladys, no, sóc en George, en George Roupa. Ah, sí. Hola, George, com et va la vida? No em va malament. Aquesta és la Mildred, la meva dona. Ah, molt de gust, senyora. Sí. D'això en dic una visita de metge. Deu estar traient la cadena del pany, ja ho veuràs. Em pensava que eres el cobrador, amb la corbata i això.
Vull dir... Va, entreu, no us feu estranys. Ah, mira qui hi ha. Ara no. Si hi hagués la teva dona aquí... Ah, hola, George. Ha plogut molt. No li faria gaire... Treu-li una cervesa. Amb un got. Ah, visites reials, vet aquí. Doncs apaga la televisió. Coi de dona. Alf, aquesta és la Mildred, la parenta. La què? No, no, la dona, la dona. Molt de gust. Molt de gust. Aparteu la bicicleta del sofà i escarxofeu-vos. Ah, sí, molt bé. Ho sento. És igual. La Glad ja ho netejarà després. Gràcies. Vaja, vaja. El vell Carrelasca ha canviat molt últimament. Sí, segurament. No es veu bé des d'aquí dalt. No, però la gent no canvia, m'entens? Ja saps, aquell ambient... Vols dir el marrec que es feia al barri en bicicleta, repartint ous frescos i tot allò? Sí, exacte. Ostres, tu, en quin món vius? Ara la trencarien abans de fer 10 metres. Sí, ens hem trobat un parell de brètols entremaliats a baix. Ens han dit que ens punxarien les rodes. Ah, sí, en Shane i l'Elvis, els meus fills. Ah, ens ho han dit amb molta educació. Té maca amb condensada i sucre, va bé? Què és, te o cafè? Oh, qui sap, fa dies que l'estic rescalfant. Però més, els pisos estan bé, no trobes? Home, una mica en l'aire, potser. Home, té coses bones, també. Per exemple, som els primers de saber si plou. I no arribarà a la finestra amb els totxos. Us sembla que l'Ajuntament ens en donaria un, de pis? Ui, no ho crec pas, George. Hi deu haver una llarga llista d'espera. Molt llarga. D'espera per fumar el camp. Ah, si serà més fàcil, Mildred. Què et sembla? Molt acollidor, oi? Quan t'hi acostumes. I tenen un gran sentit de l'humor. Has vist el que hi deia a la paret? Fa riure, oi? Ja saps on t'ho pots ficar? No, t'ho diuen ells on t'ho has de ficar. Mira, aquell lloc no... Però on són els nens que vigilaven la moto? No ho sé, deuen haver anat en una altra banda. Au! Punyeta! Què passa? Lladrocots, m'han pres el seient. Una decisió precipitada. Avui potser no tenia gaire bon aspecte, però quan brilla el sol i treuen les herbes... No ens hi trobaríem bé, George. Aquí tampoc no ens hi trobem bé. Són botons rodons d'entraus quadrats. Ah, botons! Bé, hi ha d'haver algú en algun lloc que sigui com jo. No ho crec pas. El món no pot estar dividit en pollosos i esnobs sense res entre el mig. Saps quin és el mal teu, Mildred? I això no t'ho havia dit mai? Sí? I em sembla que ara tampoc t'ho diré. No, vinga, digues, què és? Que vols pujar a l'escala social i et falten uns quants esglaons. Sí. Encara que es vesteixi de seda, la mona, mona és. No cal explicacions. I començo a pensar que té raó. Oh, hi ha moltes, moltíssimes persones en aquest barri que t'aprecien, Mildred. Digue'm-en una. Jo. Digue'm-en dues. O, per exemple... Sí, és clar. No t'hi esforcis, ja ho sé. Carai, no em convida mai a les festes i no em demana mai que ajudi als comitès. Has vist el diari? Hola, senyora Roupa. Han publicat la foto. Sí, és clar. I mira quin títol. Campanya reguem el fanal. Potes amunt. I m'han escrit malament el nom. No sé on arribarà el país. Jo tampoc. De vegades penso que hauria d'emigrar. Avui dia no pots... Què ha dit? Quan? Ara mateix, això de... emigrar? Sí, m'ha passat pel cap. No ho sé, qui sap. Potser en George i jo estaríem més adaptats en un lloc com... Austràlia. Però quina pensada més bona. Jeffrey! Austràlia! Vaja, no se'n podrien anar més lluny, eh?
I és un lloc meravellós. Sol, mar... Ah, sí? I tant que sí. A vostè i al senyor Rope els encantarà. Els encantarà. Té les sabatilles. Te les he escalfades al forn. Ah. Gràcies. I el sopar aviat serà a punt. És la meva millor llima d'ungles. Ho sento, ho sento. No. És igual, George. Continua. Ah, molt bé. És molt amable amb Mimi. Ah, que conxes tu! Què passa ara? Que cremen! Ets molt amable amb Mimi, Mildred. Per què? Et voldria proposar una cosa. Oh, una altra vegada? Si només fa un parell de setmanes que vam... No és això. És... és d'allò de marxar, George. On, al carrer Lascar? No. No, George. Què et sembla si anem a viure més lluny? A la carretera de Guilford? Més cap al sud. A la costa? A Brighton? No, encara més al sud. No, que ens mullaríem. Mira, et donaré una pista, George. Mira el cangur com salta. Pup! Mira el cangur com salta. Espanya? Austràlia. Ah, vols dir aquella Austràlia? Aquella mateixa. Oh, George, podríem emigrar-hi, començar de nou. Hi ha molts dies de camí, Mildred. Com aniria la legió britànica? Podries anar a la legió australiana. No ens deixarien entrar al país. No ens agraden Richard Harris. I ja ho veus, per això val més que marxem. Ara viu aquí. Ah, no, mira, Mildred, no ho sé. Dona, eres molt sobtat, no? No t'agradaria, Moby. Et cauria l'aigua de la peixera. Entri, senyor Formail. Endavant. Sí. He passat per una agència de viatges abans que tanquessin. I porto aquests prospectes. Ah, no calia que es molestés. Oh, ho he fet amb molt de gust. Els impresos per demanar el visat, l'adreça de la casa d'Austràlia, i pot anar amb el 39 de la cantonada. Aquí en té l'horari. Oh, els puc portar amb el cotxe, només cal que m'ho digui. Segur que no els trobarien a faltar? Oh, esclar que sí. Oh, el barri no serà el mateix sense vostès. Un moment, encara no ens hem decidit. No, encara no. En George sempre li costa una mica, abans no decideixo jo per ell. Imagina't. Més de 20.000 quilòmetres entre ell i jo. 20.000 no és prou llunyant. Ni tan sols no segur que se n'hi vagin. No siguis derrotista, i aniran. Podríem fer una festa per dir-los adéu. No cal que els convidem, és clar, però... Jo hi passo moltes hores amb la Mildred. Sí, quin remei, sempre la tens aquí, gairebé ja és part del mobiliari. No ets gaire amable, oi que no, Mildred? Què? Oh. Ja està bé. Pare, Són les 6 en punt. Havíem quedat per jugar als escacs. Ja ho tenia, un quart de 7. Jo aquí ho tinc a les 6. Hem de sincronitzar les agendes a un quart de 7. No caldria que la sincronitzéssiu si no et fiquessis en tantes associacions. Compte amb això, és una sol·licitud. Ah, sí? Hi ha més de 5.000 signatures. Oh, no sabia que l'Adolf Hitler també volia salvar el nostre fanal. Mira, és molt fàcil de criticar des de la barrera. Per què no t'hi apuntes? Al comitè ens fa falta un vicepresident. Tinc massa feina. Això és el que diu tothom. Però conec algú que no té massa feina. Em sembla que aquí trobaran tot el que voldran. Moltes gràcies. Molt de gust. Adéu. El següent, sisplau. Oh, senyor i senyora Rope. Sí, han vingut a parlar d'immigrar. Per què, si ja són aquí? D'emigrar, vols dir. A Austràlia. Ah, doncs hauran d'omplir uns impresos. Experiència? Sí, n'hem omplert molts d'impresos. No, jo em refereixo a la feina que fan. Oh, embolicador de camisetes. Sense feina. Sí, ves, és normal. Com és el subsidi d'atur d'allà? Vull dir que puc cobrar... Que puc cobrar el subsidi, com faig aquí?
Em poden dir la seva edat? Ah! I jo sempre dic un té l'edat que sé. Sí, però és que no li cabrà a la casella, això. Ah. Doncs en faré 41 la setmana que ve. Una altra vegada? Sí. No. Mirin, plantegem-ho d'una altra manera. Li donaré els impresos, si vol, però vejam, què ens poden oferir? Em sembla que tinc una lliure. No, jo vull dir... Quines tècniques? Home, està disposat a prendre'n de noves. Quin remei, no en sap cap de vella. Sí, dona, els podria ensenyar a jugar al críquet. Us van pagar una bona pallissa l'última vegada. És que ens faltaven els millors jugadors. Ah, sí, el de Xansa, sí, el Carrie Pacamac. Però igual, 5-1, eh? La qüestió és, senyora Roupa, oi que ha dit... Tenen algú a Austràlia que els pugui avalar? Tenen feina garantida? Vull dir, que hi tenen ja la vida solucionada? Sí, no, no i no. A quina ha contestat que sí? Sóc la senyora Roupa. No et deprimeixis, Mildred. Al cap i a la fi ens ha donat algunes esperances. Quan pixin les gallines? Dona, però no dic que no, tampoc. No són prou joves. Això ha dit. No són prou joves. No, ha dit massa vells. M'hauria agradat tant, George. Nova Gal·les del Sud, Austràlia de l'Oest, la Gran Plana... Sí, hi havia una Gran Plana al carrer Lascar. Ai... És una cosa molt trista quan no et vol ningú. Au, va, Mildred, jo sí que et vull. Ah, sí? Però ara no, vull dir en general. Ja hi vaig jo. Sí. Ah, hola, senyor Roupa. Què, com ha anat? Bones notícies? No gaire, han dit que Austràlia és plena. Ah. Hem vingut a parlar amb la Mildred. Ah, sí? Doncs així me'n vaig al bar. Ja li diran on soc, eh? Sí. Tan educat com sempre. Ah, no ho he de fer forçosament. Sí. Què podem passar, Mildred? Oh, i tant, dona, esclar. El seu marit es veu que no hi és. No hi és tot, sí, ja ho sé prou. Però seieu. No, gràcies. És que només és li... És que et vol demanar una cosa. Li vull demanar una cosa, sí. El comitè d'animació local, del qual sóc president, necessita un vicepresident. Ah, sí? Suposo que vostè no deu pas voler assumir una responsabilitat tan gran, noi? Oh! Doncs sí, sí. Fan una campanya per evitar que l'Ajuntament tiri a terra el fanal victorià del carrer. Quina vergonya! S'hauria de comprometre molt parlar amb un munt de gent. No sé pas si li agradaria. Li agradaria. El que necessito és un estímul, un propòsit, un objectiu. Salvem el fanal del barri. Mildred! Què? He tingut un accident. He intentat esquivar el gos de la senyora de Xances. Déu meu. Senyor Roupa. George! Podia haver estat pitjor. Podia haver estat un fanal nou. Ah! Thank you.